Ens han presentat abans, jo soc Aurora Massip, soc periodista, soc de Flix, soc flixanca, i a més, vaig començar fent periodisme esportiu en Josep Cuní, a la ràdio i a la tele, perquè m'encanten els esports, i després vaig portar la comunicació al govern durant 3 anys amb el govern de Montilla com a president, i per tant aquest link entre política i esport m'ha portat aquí, he tingut aquesta sort. I estic molt contenta de compartir aquest espai amb dos gegants d'analistes i que coneixeu tantes coses. El Jordi Arrufat, molt coneixedor dels països bàltics i forma part del Diplocat, sap moltíssim i per tant ens podrà compartir moltes coses. Ha fet tota la via bàltica caminant a peu, ja el coneixeu, és de Tortosa i per tant segur que molts de vosaltres ja sabeu qui és, m'estalvio les presentacions. I el Ramon Usell també el deveu conèixer, és lleidatà però és molt conegut, ha escrit molts llibres que teniu allà que podeu veure. El Jordi també ha escrit un llibre en la via bàltica i el Ramon ha escrit molts llibres sobre futbol, sobre anàlisis del Barça, també per joves, ha rebut molts premis, és professor, ha estat diputat, en fi, realment tenim un luxe de persones aquí en nosaltres i us convido a compartir-ho, estem aquí en família en un espai molt bonic i per tant us convido a formar part d'aquesta taula i a preguntar, a intervindre, a opinar, tot el que vulgueu. No sé, per començar, què us ha semblat la pel·lícula? Perquè ens ha deixat a tots en un somriure i una mica sacsejats perquè segur que molts de nosaltres no coneixíem en detall tota aquesta història. Jordi, comença tu, si vols, que coneixes molt bé. No sé si has vist reflectit alguns dels teus passos. El Jordi va fer, quants quilòmetres són la Via Bàltica? 900? 690. 690, me l'havia inflat. 700 quilòmetres caminant pels 3 països i, per tant, devies veure algunes coses, les devies sentir molt a prop, no? Imagino. Sí, a veure, jo cada vegada que veig una cosa d'aquestes m'emociona molt. T'emociones, nota que estàs emocionat. Sí, no puc amagar-ho. Ens hem emocionat tots, jo crec que en la pel·lícula, la veritat és que hem aplaudit. Si em deixes fer una mica d'introducció, jo el motiu pel qual vaig decidir caminar la Via Bàltica a peu l'any 2018 va ser perquè jo treballava a Diplocat i bé, el Rajoy i la Soraya ens van liquidar, o van intentar-ho, i vaig pensar que la primera cosa que faria abans de buscar una nova feina seria agrair a tota la gent dels països bàltics que del 2013 al 2017 va mostrar una meva simpatia cap al que passava a Catalunya i va ser així com vaig decidir caminar la Via Bàltica i posteriorment fer-ne un llibre. I clar, a mesura que anava caminant anava entrevistant a gent i m'anaven contant les seves històries personals del que els va passar entre el 89 i el 91, del que els va passar a la seva família durant la Segona Guerra Mundial, abans i després. I clar, tot això enllaça una mica en el que he viscut. Però vull remarcar aquí que jo no soc expert en esport, els experts en esport sou vosaltres, i el meu llibre parla una mica de la importància sobretot del bàsquet als països bàltics i més concretament a Lituània, que si vols després en parlo una mica el vincle que hi ha entre el bàsquet i la política, el que va passar als països bàltics en aquella època. Tu, Ramon, com l'has vist? No, jo, la pel·lícula és veritat que és d'una execució preciosa i jo crec que molt emotiva, però per mi posa damunt de la taula una mica el que des de la Mostra Front hem decidit fer amb aquesta taula que estem fent ara, que és precisament com esport i política tenen un vincle més que evident. El títol d'aquesta taula crec que és exactament fer política des de l'esport, i a mi em sembla que cal començar, i això ja ajuda a desmuntar una idea que massa vegades ens intenten inculcar, que és que esport i política no tenen res a veure. No, jo tinc un principi que és dir, desconfieu dels que diuen que esport i política no s'han de barrejar perquè generalment són els que més barregen aquestes dues idees. Evidentment que l'esport és política. Política en el sentit entès de la literalitat de la paraula política, és a dir, política és allò que té a veure amb els afers de la polis, amb els afers de la vida en comú. A mi em sembla que hi ha poques coses que més representatives són d'una comunitat humana que l'esport. Aquí ho veiem, al final el Calef, amb totes les contradiccions que té inicialment, es converteix en l'estendard esportiu d'Estònia en un context polític molt determinat, que és quan el país lluita per la seva independència. El Jordi ara ens deia que més o menys amb les similituds hi veurem també alguna diferència, és un procés molt semblant al que viu els Algiris de Kaunas a Lituània, i el que han viscut tants equips i tants clubs arreu del món que normalment són aquells als que es qüestiona que no poden fer política des de l'esport. Aleshores, què passa? Ells estan jugant un campionat
que té un marc territorial, en aquest cas el de la Unió Soviètica, és a dir, decidir que un marc territorial determinat, que curiosament coincideix amb el d'un estat, sigui el marc natural on es desenvolupi una competició, és una decisió inequívocament política, com ho és també decidir retirar-se'n, com van fer els equips lituans, o decidir continuar jugant, com van fer els letons i els estonis, és també una decisió política, com també té una connotació política evident que un equip bàltic acabi guanyant el que és l'últim campionat de bàsquet de la Unió Soviètica. L'escena, jo desconec si és real perquè no he sabut trobar, però el fet de la copa trencada és evidentment una metàfora del que succeeix des d'un punt de vista polític a la Unió Soviètica. Per tant, jo crec que la pel·lícula és un encert, primer perquè ens mostra una mirada a un conflicte, en aquest cas el de la independència d'Estònia, des de l'esport, i és prou significatiu. Parlant relativament poc de política, però jo crec que hi ha unes escenes molt concretes, molt ben triades i molt ben col·locades que acaben fent que aquesta sigui una pel·lícula d'inequívoca naturalesa política, i jo crec que evidencia que, evidentment, que esport i política tenen relació, i és una relació que l'hem d'assumir amb naturalitat perquè és que la política té a veure amb la vida. Després te volia fer una pregunta sobre això, però abans, si el Jordi ens expliqui lo del bàsquet, ho dic perquè podem anar també a altres casos, però explica'ns la importància que té el bàsquet a la comunitat bàltica i com a símbol polític. L'any 1935 s'organitza, fixeu-vos, abans de la Segona Guerra Mundial, s'organitza el primer campionat d'Eurobàsquet a Suïssa. Van participar crec que només 8 equips i a la final arriben, sorpresa, Letònia i Espanya, que Espanya que era una república en aquell moment, recordeu-ho, va guanyar Letònia. Això, si pregunteu als experts en bàsquet, és raro que ho sàpiguen. Durant més tard, guanya Lituània. Durant més tard, el 39, torna a guanyar Lituània. Què va passar després? Segona Guerra Mundial, ja ningú se'n recorda de què són Letònia i Lituània. Tothom s'oblida excepte la gent de Moscou, que diuen, aquesta gent són bons, i es comencen a fer escoles de bàsquet als letons i lituans per a major glòria de la Unió Soviètica. En paral·lel, comença un procés de desbaltització de la cultura bàltica. Tot allò que representa l'embologia de la cultura bàltica desapareix per instruccions de l'estalinisme, però no sé si us fixat un detall que surt un segon a la pel·lícula, que és un pati interior d'aquests edificis feos soviètics que hi ha a tota l'extensió soviètica. Al mig del pati hi havia un camp de bàsquet. El bàsquet sí que està bé que juguin, perquè saben que són alts, els letons i lituans són juntament els neerlandesos la població més alta que hi ha a Europa, i està bé que juguen per a la major glòria soviètica. Tot anava bé fins que surt un equip que es diu els Žalgiris de Kaunas, i d'aquí surt una escola de bàsquet, i els Žalgiris de Kaunas sí, són bons perquè porten jugadors a la Unió Soviètica, però mentrestant juguen a la Lliga Soviètica. I de quan en quan guanyaven el gran equip del règim, que era el CSKA de Moscou. I no es va saber fins passada la caiguda de la Unió Soviètica que molts jugadors van reconèixer. Això ho comentava un documental de l'any 2012 que es diu L'altre Dream Team, que va sobre l'equip de Lituània que va participar a les Olimpiades del 92. Jugadors ucraïnesos i russos van reconèixer, ens venien a nosaltres, jugadors del CSKA de Moscou, els generals soviètics ens diuen això no va només d'esport, això va de política i espavileu-vos a guanyar. Sí, doncs enllacem això, perquè una de les frases de la pel·lícula, un dels protagonistes diu a mi tant més la política. Llavors, contrasta el simbolisme que pot tindre un equip esportiu, un equip de futbol, amb la individualitat de cadascun, que ho pot viure com simplement un esport, que l'individu no vol anar més enllà de l'esport, i en canvi tot l'equip sí que simbolitza una moguda política. Llavors això és contradictori de vegades. No, i el que passa és que jo crec que una cosa és una posició personal on algú pensa que els seus actes no tenen naturalesa política, però jo crec que tot i aquests jugadors estiguin convençuts de que ells només estan jugant a bàsquet, alhora la veritat no estan només jugant a bàsquet. I és cert que per mi planteja una qüestió força interessant aquesta decisió, perquè al final l'aspecte polític se centra sobretot en el fet de si un club, el Kalev, en un context on Estònia encara no és independent, perquè la independència, com hem vist, se proclamarà 3 mesos abans, ha de prendre una decisió que vagi per davant de la que prenen els seus representants polítics, perquè al final, si el Kalev es retira de la Lliga Soviètica aquesta temporada 90-91, no l'acaba guanyant, evidentment, o no l'hagués acabat guanyant si s'hagués retirat, però el que pretenien els nacionalistes estonians era que fes un gest que impliqués de facto la independència del país i dir, com que nosaltres
no formem part de la Unió Soviètica, no juguem les competicions d'abast soviètic. Exactament. Què passa? Que els nacionalistes, sense haver encara proclamat la independència, intenten forçar el Kalev a prendre aquesta decisió. Si us hi fixeu, l'únic equip que decideix no jugar aquesta lliga del 90-91 és els Algiris. Què passa? Que és veritat que Lituània ha proclamat la independència al 90. Aleshores, els Algiris que ha dit Lituània ha proclamat la independència, nosaltres no participarem en aquesta competició. En el cas de Letònia i Estònia, la independència arriba una mica més tard, però sí que és cert que hi ha aquest debat públic motivat per la decisió que ha pres els Algiris, que és dir, juguem o no juguem. Jo, en certa manera, amb aquesta decisió, veig una certa similitud amb el que passa al partit que es disputa l'1 d'octubre al Camp Nou entre el Barça i les Palmes, quan a Catalunya hi ha hagut uns esdeveniments que han colpit profundament a la població, perquè tothom ha vist com hi havia una agressió manifesta contra gent que senzillament volia dipositar una papereta en una urna, i aquest dilema se'ls planteja als jugadors del Barça. I la resposta, què passa? És veritat que la composició de l'equip, aquí veiem un equip que curiosament està format pràcticament de manera molt homogènia per estonians, és veritat que hi ha un nord-americà i que hi ha algun rus, però diríem, en el cas del Barça, són els jugadors els que acaben prenent la decisió de jugar aquell partit, segurament amb un argument molt semblant, que és el de no, nosaltres fem esport i no política, aquí hi ha una possible sanció en joc, i pel que sembla i el que narrava, de fet l'altre dia Sol de Vila, amb un llibre publicat per Ara Llibres, que és el partit més llarg, diu que només el Sergi Roberto i el Gerard Piqué, que precisament havien anat a votar al referèndum de l'1 d'octubre, se posicionen molt clarament per dir no, és que no hem de jugar per ensenyar al món que aquí està passant una cosa molt més greu que fa que el futbol hagi de passar a un segon terme. Llavors, aquí sí que s'imposa la individualitat, perquè clar, el Gerard Piqué surt amb aquella imatge famosa plorant, quan tota la ciutadania que s'havia mobilitzat segurament esperava que el Barça no jugués aquell partit, i de fet el Barça va aconseguir moltes crítiques per part de la ciutadania per haver jugat aquell partit. Per tant, la individualitat aquí no va respectar el símbol, en aquest sentit. No, però el problema que hi ha és que el futbol és un esport col·lectiu. El Piqué potser, si ell hagués jugat a tennis i hagués decidit individualment no fer-ho, pel que tenim constància, ell pren posició dient que aquest partit no s'ha de jugar. És veritat que acaba respectant la decisió que pren el vestidor i amb una negociació relativament complexa amb la directiva acaben acceptant aquesta fórmula mixta de que el partit se jugui a porta tancada, que en realitat se jugui a porta tancada per intentar evitar que a la graderia hi hagi una eclosió que acabi fent que el partit quedi en segon terme. Però jo dic que sí que és cert que hi ha certes similituds amb aquestes decisions que jo crec que tenen naturalesa política. És a dir, negar que decidir jugar o no jugar una competició o un partit de futbol en aquest context és fer política, és negar una evidència. Bé, de fet, l'esport ha servit moltes vegades per manifestar coses que no es podien manifestar al carrer, no? I som aquí també, tenim bastants exemples. I no sé, des del punt de vista més diplomàtic, en el cas aquest del Barça, de l'1 d'octubre i tot això, com s'hagués pogut resoldre, no? Perquè a vegades es trien vies que no són ni una cosa ni l'altra, són pitjors. Era molt difícil de resoldre, sincerament, perquè el context de l'1 d'octubre de 2017 a Barcelona no és el context de les repúbliques bàltiques l'any 1990, quan ja estan patint un boicot de Moscou, quan les botigues no tenen subministrament, quan els diners no circulen, que és igual guanyar una mica de diners o no guanyar-ne gens. En canvi, els diners que hi havia moviment a l'1 d'octubre, són una mica demagog dir-ho, però és que realment és molt difícil que diguessin que no volien jugar. A mi, si em deixeu posar un exemple que jo crec que també pot servir per veure un context relativament similar a aquest, jo crec que hi ha un cas molt interessant i que a mi sempre m'agrada apuntar, que és el que es va viure en el procés d'independència d'Algèria, que és un procés que acaba amb una guerra de 7 anys que és prou cruenta. En el marc d'aquesta guerra, el Front d'Alliberament Nacional Algerià, que és l'organització que lidera la lluita independentista algeriana, decideix, un cop ha constituït un govern provisional de la República Algeriana, decideix que l'esport també s'ha de posar al servei de la causa independentista. I aleshores què fa? Diu, anirem a crear un equip de l'Algèria lliure, de l'Algèria que combat, de l'Algèria representada pel Front d'Alliberament Nacional, i agafa els principals jugadors de futbol algerians que estan jugant amb equips francesos i els demana, sisplau, que vagin clandestinament fins a Tunis,
que abandonin la disciplina dels seus equips, alguns d'ells són jugadors internacionals que estan a punt de jugar el Mundial de Suècia del 58, els demana, sisplau, que com a sacrifici pel seu país, al igual que d'altres estan combatent al front de batalla, ells abandonin els contractes relativament milionaris, estem parlant dels anys 50, i arribin clandestinament a Tunis i facin un equip que jugui pel món defensant la causa de l'Algèria lliure. Què passa? Tots els jugadors professionals algerians que juguen a la primera divisió francesa responen positivament a aquesta crida i tots marxen, alguns no poden arribar perquè un cop se descobreix l'operació n'hi ha uns quants que són arrestats, però abandonen el confort de jugar amb equips professionals francesos per anar a jugar amb un equip que està a l'exili i que rode pel món, i per tant a mi em sembla un altre acte, aquest d'evident naturalesa política, que ens mostra en un context de lluita nacional com l'esport assumeix sovint aquest paper de representar amb un nivell diferent de combat una nació que al final està lluitant per la seva llibertat. Una mica el Calef, aquí el que ens ensenya és com, jo crec que hi ha una part relativament graciosa que és entendre com al final tots acabem apostant per cavall guanyador, i aquells mateixos que demanaven al Calef que el millor acte de servei a la pàtria estoniana seria no jugar a la competició soviètica, li acaben dient no, el millor servei que ens podeu fer és guanyar aquesta competició per, en certa forma, propiciar una eclosió nacional, que és la que es veu. Això també és veritat, la lectura pot canviar i el símbol a vegades pot canviar d'un moment a l'altre. És cert que jo crec que tot té múltiples lectures i al final algú pot pensar, no, mira, han jugat una competició soviètica i per tant això demostra que són soviètics. Jo entenc que tot l'entorn que es viu al voltant de la victòria del Calef, hi ha un exemple que és molt eloqüent, és a dir, el Calef utilitza la bandera de la que serà la futura República d'Estònia independent, però que no és la bandera de la República Socialista d'Estònia que forma part de la Unió Soviètica. I veiem com el públic, amb aquesta senzilla identificació amb una bandera que havia estat llargament prohibida, ja està prenent partit i ja està considerant, en certa manera, el Calef. La pel·lícula i les introduccions a la pel·lícula fins i tot ho diuen, ens el presenten com si fos una selecció nacional. No ho és, és un club, el que passa és que exerceix la funció de representació nacional de la comunitat estònia, una mica com ens deia el Jordi, que els Algiris fa a nivell lituà o el Riga fa a nivell letó. Sí, el Barça feia, ja tenim Barça, Girona, que fan aquesta funció, però també el Barça durant molts anys ha fet aquesta funció aquí. Sí. Jordi, no? Sí, és com... Jo és que no ho veig comparable. Per a mi és un context completament diferent, el context que hi ha mateix a Europa en les competicions esportives amb el context que hi havia als anys 80 a la Unió Soviètica. Jo des del moment, no ho sé, jo no soc expert en temes de Barça, però no ho veig comparable perquè fixeu-vos que els Žalgiris de Kaunas, sabeu el que vol dir Žalgiris? Žalgiris és el nom d'una batalla que van lluitar els lituans, que van ser el darrer país pagà d'Europa a cristianitzar-se, una batalla que van lluitar contra els creuats alemanys i una batalla que van guanyar. O sigui, cada vegada que... Porten el nom d'una batalla. Sí, és el nom d'una batalla que els lituans van guanyar contra una potència estrangera que no eren els russos en aquella època, que eren els alemanys. I clar, que un equip... Jo no ho sabia, és una gran descoberta. Sí, és clar, però els russos sí que ho sabien quan anaven a Moscou. I que un equip que porta aquest nom anés a passejar-se per Moscou i guanyés el CSKA de Moscou, que era l'equip del règim, era intolerable. Per això els feien passar la penitència de jugar per la Lliga, o sigui, sota la bandera soviètica als Jocs Olímpics. L'any 1988, la Unió Soviètica va guanyar la medalla d'or contra els Estats Units a la final dels Jocs Olímpics de Seül, de Corea del Sud. Clar, això va ser... I dels 5 jugadors inicials, dels 5, 4 eren lituans dels Žalgiris. O sigui, era una mica passar pel filtre, no? O sigui... Vull dir que per a mi el sentiment nacional que tenia, que irradiava els Žalgiris, era molt més fort que el que irradia el Barça avui en dia, clarament. I a l'inrevés. La mala llet que gastaven els soviètics fent passar penitència als lituans de la selecció nacional no és... A mi la selecció espanyola no em crea passions, però tampoc el veig que estiguin jugant el joc que feien els soviètics
en aquella època, no? Llavors era més descarat, no? Era molt descarat, fins al punt que els lituans sempre diuen que es van venjar l'any 1992 a Barcelona, als Jocs Olímpics, quan van lluitar pel bronze, no per l'or, pel bronze, contra un equip que representava totes les repúbliques soviètiques excepte les repúbliques bàltiques, i van guanyar. I a aquell equip se li diu l'altre Dream Team, que estava el Sabonis, estava tota aquesta gent que havien guanyat 4 anys abans l'or amb l'equip soviètic. Però fixa't que moltes vegades es parla d'això, no? Ens hem venjat amb coses que són purament esportives, de vegades és com un consolar-te per altres històries que políticament no es poden aconseguir i en canvi en el terreny de joc es poden aconseguir i llavors es té com una sensació de ens hem venjat, no hem aconseguit aquí el que no aconseguim fora, no? O sigui, de vegades l'esport aconsegueix coses que la política real no. I l'esport permet segurament aquestes victòries que són altament simbòliques. El Jordi ara ho deia, és veritat que per la potencialitat que els països bàltics tenien dins del bàsquet soviètic, els títols que aconsegueixen mentre hi ha un campionat nacional de l'URSS són relativament pocs. Jo, per no haver de parlar de memòria, mai he anotat l'estadística i de dir de totes les lligues soviètiques que s'arriben a jugar, 39 les guanyen els russos. 39 les guanyen els russos. Els alguiris n'hi guanya 5. I dius, bueno, és una xifra que no és menyspreable perquè són 5 campionats que, a més, com dius tu, Jordi, són autèntiques fites nacionals perquè una de les coses que ens crida l'atenció és quan ens ensenyen el mapa de la Unió Soviètica i diu això és una 6a part del món. Clar, quan mirem les repúbliques bàltiques o mirem Lituània o mirem Letònia o mirem Estònia en comparació amb aquest mapa, l'extensió és absolutament reduïda, és a dir, és una confrontació literal de David contra Goliat, no? I els alguiris guanyen 5 campionats que són un esclat nacionalista perquè a més és un equip que té una estreta vinculació històrica amb l'imaginari nacionalista lituà. N'hi guanyen 4 els letons i n'hi guanyen 2 els estonians, que és molt curiós que són amb gairebé 40 anys de diferència. Per tant, estem parlant en total d'11 campionats pels països bàltics. És cert que és una xifra proporcionalment elevada, però que està molt lluny del domini que exerceixen els grans clubs russos, amb el CSKA, que és l'equip de l'exèrcit, al capdavant, i que, en certa forma, són victòries que anticipen el que acabarà sent la victòria política d'assolir la independència, perquè hi ha molts moments en els quals aquests partits, amb el futbol passa, potser això els hi passa una mica als ucraïnesos. Curiosament, l'equip que més lligues soviètiques guanya és el Dinamo de Kiev i el paper una mica que els alguiris fa en aquesta selecció soviètica del 88 que guanya l'or olímpic i de fet és la que provoca que al 92 els americans decideixin portar els jugadors de la NBA perquè diuen no pot ser que ens torni a guanyar la URSS una medalla d'or olímpica. El que passa és que clar, la URSS al 92 ja no existeix i competeix aquest equip de la CEI amb bandera olímpica, però en certa manera a nivell futbolístic el Dinamo de Kiev, que és el que més títols ha guanyat, tot i que en el global els russos n'hi tenen més que els ucraïnesos, però hi ha un moment també als anys 80 on el gruix de la selecció soviètica és ucraïnesa, fins i tot hi ha una anècdota als Jocs Olímpics de Montreal del 76, quan la bandera ucraïnesa a la Unió Soviètica està prohibida, salta un espectador amb la bandera a interrompre el partit mentre està jugant la Unió Soviètica contra l'Alemanya Federal, ensenyen unes pancartes per la llibertat d'Ucraïna amb la bandera prohibida a la Unió Soviètica i diuen una mica el que ara ens deia el Jordi, que aquesta selecció de futbol soviètica en realitat és la selecció d'Ucraïna perquè potser dels jugadors titulars no sé si n'hi ha 8 ucraïnesos, l'entrenador ho és i en certa forma passa una mica el mateix a nivell de futbol. I a Ucraïna seria un altre exemple de com l'esport és en certa forma un mirall de la societat i per tant un fidel reflex dels conflictes polítics que un territori afronta. I ara com ho estan fent? O sigui, ara mateix a Ucraïna, amb el tema esportiu, potser d'aquí molt temps veurem algunes pel·lícules. No, segurament sí. De fet, a Ucraïna hi ha un cas ara molt curiós en relació a l'esport i la política, que és que el principal equip del Donbass, que és el Shakhtar, amb el que precisament el Barça jugarà d'aquí relativament poc, el Shakhtar, tot i que al seu origen era un equip vinculat, diguem, a les posicions prorusses o russòfiles dins d'Ucraïna, el partit de les regions en concret, que governava el país abans del govern actual,
Doncs el Shakhtar, la seva propietat va canviar, va adoptar una política nacionalista ucraïnesa i des que el 2014 ha esclatat el conflicte al Donbass és un equip que s'ha exiliat. No juga els seus partits a Donetsk, sinó que els jugava a Kiev, que els jugava al Lviv, que ara a la competició europea els jugarà a Hamburg, i en certa forma hi ha, jo crec que una visualització molt clara a nivell de l'esport ucraïnès de la naturalesa del conflicte entre la part russòfona, russòfila o partidària d'aquesta annexió del Donbass a Rússia i la resta que té un paper més dominant nacionalista ucraïnès, no? I a vegades també, no sé si algú d'aquí voleu dir alguna cosa sobre la pel·lícula, sobre alguna experiència o tenim alguna pregunta, algun comentari? Doncs seguim una mica més, sí? Si us volia preguntar, perquè de vegades també l'esport serveix per netejar imatges. Jo tinc molt al cap, per exemple, el Mundial d'Argentina. Suposo que tots tenim al cap també aquella pel·lícula en què celebren el Mundial i mentrestant hi ha persones que estan patint tancades, que no els deixen sortir, en canvi se celebra el Mundial allà i tots són alegries i per tant serveix per netejar la imatge en aquell moment. O Qatar, per exemple, per posar un cas recent d'ara, com Qatar porta el Mundial allà, no sé si per netejar la seva imatge o només per fer negoci, perquè no crec que la imatge l'hagin netejat molt, però sí com de vegades també s'utilitza l'esport com una eina per donar uns determinats missatges a la resta de la ciutadania, a la resta de la societat, a la resta del món. No sé, Jordi, si tens algun exemple o si comparteixes aquesta idea. Sí, a veure, l'any 1990, per a mi l'any 1990 és l'any més interessant de la història bàltica recent, perquè en aquell moment Lituània al març declara la independència, Estònia i Letònia encara no, però sí que han fet declaracions de sobirania. Declara la independència però ningú el reconeix, però comencen a actuar, sobretot Lituània, com a país sobirà. Llavors, en aquell moment, just feia uns anys, que en el context de la perestroika, la Unió Soviètica i els Estats Units havien fet el que es diuen els Jocs de Bona Voluntat, que eren jocs perquè els jugadors, els atletes soviètics i americans se coneguessin entre ells, generar concòrdia, aquests valors en els quals se creen des del principi els Jocs Olímpics, només que aquests jocs específicament eren entre Unió Soviètica i Estats Units. L'any 1990 s'havien de jugar a Seattle, als Estats Units, i sí, uns jocs que havien de separar concòrdia per a bona voluntat. Lituània, que havia declarat la independència, ja tenia des de feia un any un comitè olímpic nacional propi, va als americans i els diu nosaltres aquí volem jugar també, volem tenir el seu paper, volem la nostra bandera aquí. Si realment la Unió Soviètica va de bona voluntat, per què no es deixa jugar? Bé, va ser un conflicte que va posar en una situació molt difícil als Estats Units i que va demostrar que realment aquesta operació de rentat de cara sempre té un punt feble en el qual pots demostrar que no és realment l'objectiu lloable que diuen tenir. Que els valors de l'esport de vegades hi ha alguns altres que el sobrepassen. Jo crec que aquí hem vist en aquesta pel·lícula una mica aquesta cara amable de l'esport. I jo ho dic parlant del futbol, però crec que serveix per l'esport en general. El futbol i l'esport són una mica com la música. Dius, la música, vull dir, hi ha cantautors, hi ha cançó protesta, hi ha cançó reivindicativa, però hi ha marxes militars i totes són música. I clar, al futbol i a l'esport és veritat que hi ha un component tradicional de considerar-lo l'opi del poble, un element d'alienació, de justificació de règims que serien poc recomanables, però té també aquesta altra cara que estem veient aquí, que és la cara en la que l'esport es posa al servei de causes justes i nobles, es posa al servei, podríem dir, de la lluita per la llibertat i la democràcia. És cert que aquí veiem una cara, també és cert que existeix l'altra. Tu ens parlaves d'Argentina i de Qatar, és que des del gairebé el mateix origen del Mundial, el segon Mundial de la història es fa a la Itàlia de Mussolini. I, evidentment, Mussolini utilitza el Mundial com un element d'exaltació del feixisme italià i de la seva concepció de com ha de ser l'esport amb un règim feixista i, de fet, arriba fins al punt d'amenaçar els propis jugadors que defensen els colors d'Itàlia dient, a veure, això ho fa el Mundial de França el 38, però a Itàlia també exerceix una pressió molt forta, li arriba a enviar un telegrama de dir guanyeu o moriu, volguem dir, a veure, això, el que esteu fent aquí és una cosa que transcendeix l'àmbit esportiu. N'hi ha hagut moltes, els mateixos Jocs Olímpics que acull l'Alemanya nazi, per vergonya del Comitè Olímpic Internacional, perquè si bé és cert que els havia concedit quan encara hi havia la República de Weimar, no es revoca i es permet
una instrumentalització burda de l'esport al servei d'una ideologia com la nazi. Bé, jo crec que l'esport té precisament aquestes dues cares i que són cares que tenen sempre una lectura política i a mi m'agrada adreçar-hi aquesta mirada que ens ajuda a entendre un temps. Aquí, mira, hi ha una dada curiosa, a vegades en relació a això de l'esport i la política. El protagonista principal d'aquesta història del Calef, que és l'Aivar Kuzma, que és aquest jugador una mica que fa d'estàndard de l'equip, ell, la temporada abans a guanyar el campionat de la Unió Soviètica, juga als Estats Units. És a dir, la perestroika li ha permès que després de jugar uns anys al Calef, el 89 se'n puguin anar a jugar als Estats Units. Se'n va jugar un equip d'Ohio, no és un equip de la NBA ni molt menys, és d'una categoria inferior de bàsquet, però ell prova l'experiència americana, cosa que no hagués pogut fer si la seva carrera hagués començat, com per exemple del seu entrenador, una mica abans. Per què? Perquè els jugadors que jugaven a la Unió Soviètica no podien sortir. Podia jugar al Calef, sí, podia jugar amb algun equip rus, amb algun equip lituà, letó, sí, però no podia sortir de la Unió Soviètica. I ell se converteix en una figura tan important que després fa el salt a la política. L'Aivar Kuzma és durant 2 legislatures, durant 2 legislatures és regidor de l'Ajuntament de Tallinn per 2 partits diferents, em sembla que d'una certa orientació conservadora, però què passa? Que la dimensió que ell ha assolit en tant que esportista és un reclam per l'activitat política per dir, ei, posarem el teu rostre perquè això ens ajuda a l'hora de congregar suports i ell ha exercit com a regidor de l'Ajuntament de Tallinn durant... Doncs és ell el que diu a mi tant més la política, quan estan fent aquell debat. Allí sí, bueno, evidentment tothom té dret a canviar, però acaba dedicant-s'hi. En part per què? Perquè ell és la gran icona d'aquesta victòria que per Estònia és veritat que és un motiu molt gran d'orgull nacional. Després d'això en surt l'altre jugador, el Gerd, el que no juga, ell després acaba guanyant 7 lligues amb el Calef, però clar, són lligues d'Estònia. És veritat que la repercussió de guanyar el campionat soviètic no és la mateixa que la de guanyar després el campionat estonià. De fet, un dels arguments que usaven els soviètics per atraure jugadors bàltics a l'any 90 que estaven dubtant si passar-se sota la bandera bàltica o continuar jugant sota la bandera soviètica era on heu d'anar a vosaltres a jugar una lliga de tercera divisió o de poca categoria com podeu estar jugant a la lliga del país més gran del món. A mi això me recorda una mica a certa música que va sonar per aquí fa poc a Catalunya. La selecció catalana. Sí, una selecció catalana, on jugarà el Barça, contra qui jugarà, contra la Gramenet, una mica... Era el mateix argument, jo quan vaig llegir això, documentar-me, vaig veure que realment alguns arguments se poden reciclar d'un país a l'altre. Passa a Iugoslàvia calcat. El mateix, clar, és que al final, si hi ha les mateixes lluites, al final l'esport acaba expressant el mateix. I abans parlaves de la cara bonica de l'esport, que és la que veiem en aquesta pel·lícula Calef, i a tots mos ve també la de Sud-àfrica, suposo, l'Invictus amb el Nelson Mandela i com un agermanament a partir del rugby, que també és un exemple molt simbòlic de què és el que el futbol pot aconseguir de mobilització política i ciutadana que en canvi a nivell polític pur, com el coneixem, no es aconsegueix. És que l'esport és veritat que apel·la moltes vegades als baixos instints, no sé si diu, però el sentiment, i de vegades té un component molt... La part emocional que no és tan racional. Té un component molt irracional, exactament, i jo crec que és el que permet algunes comunions com aquesta de Sud-àfrica, on al final 2 comunitats enfrontades, on una rebutjava manifestament l'equip de rugby perquè el considerava un dels principals exponents de l'apartheid, acaba assumint que, tot i tindre una majoria blanca, és un equip que representa els valors de la Nova Sud-àfrica, que té Mandela al capdavant, que ha inclòs algun jugador negre i genera l'esperança de dir, potser sí que anem a construir un país nou on el que havia passat fins ara ho deixarem enrere. I segurament aquest fet de que apel·li a les emocions és el que fa que l'esport permeti viure moments d'aquests que a nivell polític sí que pot ser en un context, per exemple, d'una declaració d'independència o d'un fenomen com el de la Via Bàltica. Sí que allí aflora aquest sentiment, però és veritat que tradicionalment la política clàssica
generalment està més basada en la raó Més que no racional. pas... Llavors aquesta eclosió emocional ens passa molt en l'àmbit esportiu, tot i que, per exemple, hi havia partides d'escacs, parlant de Rússia també, que se van utilitzar per trencar el gel de la Guerra Freda en algun moment, i els escacs no és que siguin molt emocionals, però al final també generen una emoció en tota la gent que els està mirant. Per tant, aquesta part dels valors i de les emocions és el que els permet amb l'esport anar més enllà de vegades del que aconsegueix la política. No sé si voleu dir algun comentari més. Aquí tenim un micro, per si algú vol fer alguna pregunta. Jo, per a trencar el gel, m'agradaria comentar, perquè la potencialitat política de l'esport s'ha fet molt evident, i entenent la política en el sentit més ampli de la paraula, amb tota la revolta que hi ha hagut de les jugadores de futbol femenines a l'estat espanyol, segurament la seva actitud o tota la polèmica que s'ha generat a la selecció espanyola femenina ha conscienciat més persones que moltes polítiques públiques o molts mítings de molts polítics feministes o moltes polítiques feministes. És a dir, que l'esport ha tingut la potència de, en poques setmanes, canviar la ment de moltes persones. Ramon segur que ho ha seguit perquè el podeu escoltar a RAC1. No sé si ho he dit abans, però el podeu escoltar a RAC1 alguns caps de setmana. Algun dia sí. No, abans precisament parlava de tots els esports en relació política quan hi havia el via lliure d'estiu, però de moment s'ha acabat. El que sí que comento d'altres coses, però sí, jo estic molt d'acord amb el que planteges. Al final, l'esport no deixa de ser un mirall de la societat. El que passa és que moltes vegades té una projecció que d'altres àmbits no tenen. I aleshores, segurament, si la reivindicació que han plantejat les jugadores de la selecció espanyola de futbol femení l'hagués plantejat algú altre, per exemple, en un àmbit laboral o en un àmbit d'oci o en un altre espai, doncs, evidentment, no hagués ocupat. És cert que estem parlant d'un fenomen que es produeix a la final d'un Mundial, que la selecció espanyola acaba de guanyar, amb l'actitud impresentable d'un personatge que ja havia anat generant certes enemistats que segurament acaben fent que es posi més el focus mediàtic del que seria habitual amb la seva actitud, però és cert que personatges públics com els esportistes tenen una capacitat per generar atenció mediàtica i amb ella per traslladar missatges que ben utilitzada jo crec que ens serviria segurament per transformar una mica més ràpid segons quines realitats. Però és cert també que a la vora de determinades actituds que són, jo crec que positives per transformar la societat en un sentit igualitari, de justícia, de llibertat, de democràcia, també hi ha moltes actituds i sobretot molts silencis que el que acaben fent és, des de l'àmbit de l'esport, legitimar posicions que són absolutament contràries. Però és cert, jo deia, aquest cas, jo et citava aquest cas algerià, jo crec que és un exemple claríssim de la potencialitat política, i parlem dels anys 50, que un moviment entén que pot tenir l'esport i diu, l'hem d'utilitzar per servir a la nostra causa. Què passa? Que de vegades no tothom que l'utilitza per causes justes, i tindríem, hem acabat a Qatar. Qatar és un exemple claríssim d'instrumentalització de l'esport per fer, ara això, amb aquests anglicismes que s'han posat de moda, això que en diuen sports washing, que és aquesta diplomàcia esportiva que el que intenta és canviar la imatge d'un país a través de determinats actes de promoció internacional que fan que el focus no es posi amb les coses que tradicionalment els han definit. I això una mica és el que està fent ara Aràbia Saudita amb la seva lliga, que intenta que es converteixi en una de les grans del futbol mundial, doncs segurament perquè això ajuda a la projecció internacional d'Aràbia Saudita en uns termes diferents als que tradicionalment es fa respecte al país, on se li qüestionen vulneracions dels drets humans successives. Teniu alguna intervenció més? Algú vol fer algun altre comentari? Que de vegades aquestes coses són involuntàries, perquè en el cas del futbol femení segurament si elles haguessin plantejat fer una reivindicació, de fet ja ho estàvem fent feia molt temps, una reivindicació per tenir més drets i per tenir un salari millor, per ser més reconegudes, també denunciaven que no se les tractava de forma correcta. Fins que el món no va visualitzar això tampoc va servir de gran cosa, vull dir que de vegades és més difícil que hi hagi aquesta eclosió, encara que hi hagi els moviments des de dintre. Jordi, no sé si vols dir alguna cosa més.
I si no, bueno, Sí, no, per acabar us faré una última pregunta, però digues. si em deixes dir una cosa... Sí, que no claro. Si mai aneu als països bàltics de viatge, que jo no puc deixar d'aconsellar-ho, òbviament, i considereu que són llocs avorrits, són llocs freds, aquí no passa mai res, la gent és molt individualista, que ho són. El meu consell, aneu a un partit de bàsquet. Allí descobrireu la veritable cara dels bàltics i realment és una experiència digna de veure. Jo he anat a partits de bàsquet del Barça, he anat a partits de bàsquet d'equips de capital de comarca a Lituània i gairebé estan al mateix nivell, a nivell d'espectacle. És una experiència digna de viure, no només a nivell esportiu, sinó a nivell del que veus a les grades i de com ho viu la gent. Al meu llibre, quan jo caminava per la Via Bàltica, un antic organitzador de la Via Bàltica del 89 em va preguntar la pregunta que esperava que ningú preguntés, que és què et semblen els estonians? I va dir, home, són una mica serios, una mica sosos. Mira, vés a veure el partit de bàsquet que es juga aquesta tarda i després me contestes què penses. I vaig dir, bàsquet aquí a Estònia? I diu, sí, ja sé què penses. Els lituans són més alts, però aquí són millors. Dic, home, ara m'obligaràs a veure un partit de bàsquet a Estònia i un altre a Lituània, i efectivament vaig tindre que anar a veure els dos partits. I efectivament, no sé qui són millors, però realment l'espectacle és digne de veure tant un lloc com a l'altre. I era això que vos dic, no? Ja que la pel·lícula parla d'un equip de bàsquet, jo us aconsello molt anar a veure el bàsquet a qualsevol d'aquests punts dels països bàltics, no necessàriament els Žalgiris, perquè els Žalgiris és on pagareu preus nivell Barça, en canvi a les capitals comarcals els preus encara es poden pagar a pesar de la inflació que hi ha per tot arreu. I si no hi ha bàsquet, l'altre gran esport que hi ha allà, no necessàriament mai a veure el partit de futbol, algun dia seran bons, de moment encara no ho són, l'altre gran esport que hi ha, sobretot a Letònia i Estònia, és el hoquei sobre gel. El hoquei sobre gel també és una gran passió. No ho diguéssiu, però van ser els russos que van portar-ho allà. Això no estan tan orgullosos de dir-ho, però és un espectacle, però no és un espectacle que vingui de l'època seua com a país d'independència, sinó que va venir després de la Segona Guerra Mundial. És una sorpresa per tu també, no? Per nosaltres, de vegades, aquesta sensació de que la gent és freda i després al camp de futbol les passions i les emocions surten. Sí, el futbol no sé per què no s'ha desenvolupat allà, el bàsquet va sortir naturalment, com us dic, a partir de l'Eurobàsquet del 35, 37 i 39, en canvi el hoquei sobre gel, com que fa fred i la gent ha d'estar a llocs tancats tot l'hivern, de fet la lliga de futbol allà se juga de març a novembre, perquè és quan pots tindre els camps, no hi ha gel i pots jugar a un cert nivell. I ja per acabar, hem dit abans que la conclusió és que evidentment esport i política estan vinculats, voluntàriament i involuntàriament és així, negar-ho no té sentit perquè ho veiem cada dia. La pregunta és, us sembla bé que sigui així? Bueno, a veure... En un món ideal preferiríem... Clar, pots utilitzar en positiu i en negatiu. Jo em sembla que el que cal constatar és que és una realitat innegable. Entrant al que preguntes, home, ja entro a una lectura feta des del posicionament polític que jo defenso. A mi me sembla bé quan serveix per lluitar, per conquerir drets, per guanyar la llibertat, per defensar la democràcia, per combatre règims totalitaris. Evidentment no em sembla bé quan algú associa esport i política precisament per tot el contrari. Però jo assumeixo que l'esport, en tant que activitat humana que intenta representar una comunitat, és inevitable, és a dir, tu quan representes una ciutat, un barri, un país, és inevitable que hi hagi una dimensió política en l'acte de seguir, d'animar i de recolzar un equip d'aquestes característiques. I com que per definició l'esport és en bona part això, els qui el practiquen llueixen banderes i són banderes amb els qui els van a veure s'identifiquen, doncs jo crec que aquesta dimensió política és indestriable. Ara, a mi m'agradaria, evidentment, que s'orientés en el sentit de defensar principis de llibertat, d'igualtat i de justícia i no d'altres qüestions, però assumeixo que és inevitable que passi també el contrari. Sí, a veure, esport i política van lligats, només demanaria que la gent tingués la consciència crítica de veure que hi ha un esport concret, que és el futbol, que hi ha un altre element, que és el negoci, el gran negoci que fa que es distorsioni tot, però jo crec que en general sí que van lligats. Moltes gràcies per estar aquí, per participar de la mostra. La veritat és que ens ha encantat compartir aquesta tarda d'avui, jo crec que jo la recordaré sempre i moltíssimes gràcies per estar aquí i per continuar durant aquest cap de setmana amb la mostra Front. Gràcies, bona tarda.